si, segons ens diuen els governs, estem en una situació de recuperació econòmica, doncs evidentment cal situar uns pressupostos de recuperació econòmica. Segurament doncs, no estem bé, però estem millor que l'any anterior, no? Fins i tot doncs, en alguns casos doncs, a nivell de pressupostos es veu. Nosaltres creiem, per tant, que cal situar uns pressupostos a la recuperació econòmica, que primer ha de passar per fer una part d'autocrítica, que evidentment no faran, però que nosaltres sí que fem la crítica i fem la proposta, que cal plantejar una nova fiscalitat. Cal plantejar una nova fiscalitat molt més progressiva, perquè si no aquesta recuperació econòmica, si no modifica la política econòmica i la política fiscal, pot passar com està passant al mercat de treball, que tenim recuperació econòmica, que tenim les empreses que tenen béns beneficis, però que això en canvi no s'està traduint ni en la creació de llocs de treball i que aquests siguin de qualitat, ni en la recuperació dels salaris. També en l'àmbit de polítiques socials, doncs també de manera molt clara, nosaltres focalitzem el gran objectiu amb l'acord de la renda garantia de ciutadania com a gran exemple del conjunt de polítiques socials. Tindríem altres també propostes en l'àmbit habitacional o en d'altres àmbits, però que hem de poder acordar, com ja està en el Parlament, ja ha de tindre la translació pressupostària, una renda garantida de ciutadania per tota aquella gent doncs, que amb els seus ingressos actuals no arriben a final de mes o en algun cas no tenen ingressos. En l'àmbit de polítiques industrials estem en el marc de discussió del pacte de nacional per la indústria, doncs està molt bé el pacte, però el pacte estarà bé si té doncs, partides en política industrial i, per tant, de manteniment o de creació d'implantació de noves empreses i totes aquelles polítiques industrials doncs, que s'hagin de definir. En l'àmbit de la contractació pública, que també és un àmbit que és generador d'ocupació, milers de milions públics van a la contractació pública de béns, serveis, i per tant, en aquí també és un element on, a part d'invertir-los, s'han d'invertir bé, perquè en alguns casos la contractació pública està sent un element de precarització del mercat de treball, aplicant doncs, convenis d'empreses multiserveis en llocs d'aplicació de conveni sectorial o d'altres. Per tant, una política clara de qualitat en l'ocupació, que també aquesta és reactivació econòmica. En polítiques d'ocupació, que més enllà del que pugui donar a Madrid, tinguin partides pròpies, perquè si és el moment que tenim, dels que tenim més atur i és dels que tenim menys partides en política d'ocupació, doncs és un exemple que cal revertir. I finalment, si són uns pressupostos de recuperació econòmica, cal recuperar els drets de les treballadores i treballadors del sector públic. I per tant, són uns pressupostos que han de plantejar un increment salarial raonable pels treballadors i treballadores públiques, són uns pressupostos que han de situar la recuperació de les pagues encara pendents i són uns pressupostos que han de crear ocupació. I tot això que situem les propostes, creiem que també són moments que aquestes propostes les hem de fer compartides amb d'altres organitzacions i compartides amb la ciutadania i, per tant, des de la mobilització. I, per tant, a part de situar en el govern de la Generalitat les nostres propostes, també cridem a la mobilització pel dia 19 de novembre, on farem doncs, una mobilització, una manifestació a Barcelona doncs, per uns pressupostos socials, per uns pressupostos de recuperació econòmica i per uns pressupostos de repartiment de la riquesa.